Fa una setmana va finalitzar el termini per demanar les ajudes que l'Ajuntament de Ripoll havia establert per fer front als efectes econòmics i socials de la pandèmia del coronavirus, suport que s'ha hagut de tramitar l'oficina Covid-19 situada a la plaça Claver fins al 30 de juny. El balanç és el següent. Són 129 persones que s'han acollit a l'ajuda d'autònoms, 98 a l'ajuda de residus, d'escombraries, i 6, em sembla que hi ha 6 peticions del que havíem nomenat els microcrèdits o subvencions retornables. L'ajut que ha tingut menys acceptació ha estat el del microcrèdit, però des del consistori s'apunta també que se n'ha de treure una conclusió positiva. El que preteníem d'alguna manera és que no es tanqués cap comerç. Val? Per tant, per això es van fer aquesta línia de microcrèdits. Potser és la línia que menys èxit ha tingut, tot i que, per tant, bueno, doncs, per un cantó és positiu. És positiu. És positiu, però bueno, vam pensar que es havia d'obrir. El que no s'acaba és la iniciativa de la botiga a casa impulsada per l'Ajuntament i la Unió de Botiguers, per tal que tot el comerç de la vila superés una situació tan delicada. És també un clar exemple d'economia circular que ha vingut per quedar-se, tot i que s'anirà adaptant en funció de la situació. Des de la fase 2 del desconfinament s'han reduït els dies de repartiment. Perquè pensàvem doncs, que potser ja no tenia sentit dilluns i dimarts i dimecres i queda més, tot més concentrat perquè eren els dies doncs, que es feien més repartos, dijous, divendres i dissabte. Per tant, és un projecte que es queda. Abans de la reducció de les jornades d'entrega s'havien formalitzat 2.300 encàrrecs per via telefònica o WhatsApp. Aquest mes de juliol ha començat l'elaboració del Pla de Dinamització Comercial i Turística de Ripoll, a càrrec d'una empresa especialitzada. A banda d'una diagnosi, l'Ajuntament també busca que es determinin accions concretes per executar i aconseguir diversos objectius, per exemple, com arribar als 11.000 habitants.